Jo és veritat, vaig estar fent un DEA sobre informàtica a Toulouse i en allà vaig començar també a investigar i a treballar amb el que després va ser la meva tesi doctoral. Els que marxàvem en aquell moment, sobretot si teníem aspiracions o voluntat de, diguem, de fer carrera al món universitari, marxàvem perquè el sistema era incapaç d'acollir-nos. És a dir, en els anys 70, que és quan jo vaig marxar, fer un doctorat a Espanya era quasi bé impossible, o diguem, el sistema podia acollir un nombre de doctorants tan petit que era difícil trobar algú que fos capaç de dirigir-te la tesi, que t'orientés per fer un doctorat, i això en aquells moments, per exemple, doncs a França era relativament senzill, hi havia centres de recerca consolidats, hi havia activitat de recerca consolidada, et podies integrar en un equip i la progressió era molt més senzilla. De manera que alguns dels que vàrem sortir en aquella època, que eren gent que després vàrem fer o no carrera a la universitat, però vàrem sortir per això, per continuar un progrés acadèmic que en el nostre país ja no es podia produir o era molt més complex. No? Això ha canviat, afortunadament, i avui dia molts, si volen, poden continuar estudiant a Espanya perquè hi ha centres de recerca reconeguts, hi ha equips que els poden acollir. A pesar de que ho puguin fer aquí, n'hi ha que surten. I això jo crec que és bo. La mobilitat és extraordinàriament positiva. I el desitjable és que hi hagi estudiants d'aquí que vagin a estudiar fora i que hi hagi estudiants de fora també que vinguin a estudiar en els nostres centres de recerca, i això ja està passant. Afortunadament tenim centres de recerca que tenen suficient de renom i que tenen cua, diguem, de gent de fora que es vol integrar en aquest per poder estudiar. Ara bé, una altra cosa és que la gent surti perquè professionalment no té sortides en el país. Això és una altra cosa, i això està vinculat a la crisi econòmica, financera, etc., en què estem immersos, no? I això, bueno, no, jo crec que no és bo, vull dir, que la gent hagi de sortir, no? Que surti sí que és bo, i que pugui sortir és bo, però que hagi de sortir perquè aquí no troba on es pugui desenvolupar i on pugui, diguem, generar el valor afegit que pot generar amb la seva activitat, quan ho pot fer a fora, això és una mica trist, eh? Però no en té la culpa el sistema educatiu.